Aquesta setmana, el regidor de Mobilitat ha anunciat que Mataró no formarà part de la zona de baixes emissions aquest any 2023, tal com s'hi havia compromès i tal com establia la llei d'acció climàtica per ciutats de més de 50.000 habitants. Les zones de baixes emissions, bàsicament, el que pretenen és reduir la contaminació ambiental, facilitar o promoure una mobilitat més sostenible i també disminuir la intensitat del trànsit. Des de Junts per Mataró, a nosaltres ens preocupen tres temes. Per començar, la incapacitat d'aquest govern en executar l'anella ciclista amb totes les derivades de les quals ja coneixem, entre elles la poca utilització per part de la ciutadania d'aquesta anella i els problemes de trànsit que això ha provocat, situen a la ciutat de Mataró en entredit en el sistema de mobilitat que pretén instaurar. Per altra part, la pacificació de carrers dintre del pla d'impuls del centre que van promoure, com pot ser i com podeu veure amb el tema de la Riera, tampoc s'està executant tal com caldria esperar que fos una zona cèntrica, peatonal i amable amb els vianants. Per últim, també ens sorprenen les declaracions del regidor Jerez pel que fa a la impossibilitat de fer aquesta zona de baixes emissions perquè no hi ha prou oferta de transport públic interurbà. En aquest sentit, i cal recordar-li que els nostres postulats per fer d'aquest país un país independent van ser, en gran part, determinats per fets com el que no hi ha inversió en infraestructures en el nostre territori. I això ens suposa o ens obliga a tenir que agafar el cotxe privat perquè no podem accedir a la ciutat de Barcelona per treballar o a altres ciutats del nostre entorn perquè no tenim feina a Mataró i perquè costa molt poder accedir-hi amb bus, amb tren, perquè no hi ha oferta i la gent té que agafar el seu transport privat. Llavors, ens sembla bastant contradictori que quan des del Partit Socialista es defensa que des d'Espanya es solucionaran tots aquests problemes, quan es porta aquí a la ministra d'Infraestructures, Raquel Sánchez, i se la fa passejar per Mataró postulant tots els beneficis de Renfe i de la RR1, això es contradiu molt amb la realitat en la qual després, quan s'ha d'instaurar una zona de baixes emissions, no es pot fer perquè no hi ha suficient oferta de transport interurbà.